Dress is too small and my shoes don't fit. Did I try too hard trying to fit in? No, no. Cause I'm not really used to this. Vinga, Ball Shutdown. Ball de la Silvia Denis i el Gianmarco Roni, que va fer a Boguera. És un ball que té dues parts, una A i una B, 32 camps, les dues, l'A, una sola paret, la B, dues parets, hi ha dos tacs, un molt senzillet, camps i l'altre és una modificació d'hores de 32 camps, però és com si vos donem, ja veureu que és molt senzill. Som-hi? Vinga, iniciem l'A. L'A sempre dit una sola paret, fareu un xassé o un xatxà lateral amb l'esquerra, un i dos, el pes el tenim a l'esquerra, girarem mitja i mitja més, dreta esquerra, mitja i mitja més cap endarrere, el pes a l'esquerra i farem un rock, step, tornem el pes, stop, stop. Seguidament farem un creuament de la dreta per davant, a la banda que aixequem un hook esquerra i fem un slap. I un, abaixem l'esquerra i dos, baixem. Seguidament, sobre el taló, obrim punta dreta i aixequem punta dreta, lateralment. Obrim punta i aixequem. Vale? Això són quatre caps. Un cop hem fet això, tenim encara el pes a l'esquerra, farem un xassé lateral també, a la dreta, un i dos, en farem un amb un quart de volta, tres i quatre, i seguim girant per posar-nos a la sis, farem dos slides en diagonal, dreta, esquerra, aquest quart d'un escaf. Per què? Perquè iniciarem un jazz box de mitja volta, jazz box, dos, tres, juntem, i finalitzarem aquesta part amb un tou estat, punta, baixem, dreta, punta, baixem, i un kick, dreta, stop, kick, stop, val? Perquè començaríem de nou un altre A. Val? Les A es van de 3 en 3. Sí? Anem a fer-ho tot seqüencialment. 7, 8, xa, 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 volta, enrere, rock, estem, stop, stop, slap, i amunt, baixem, obrim, punta, aixequem, punta, xa, xa, slide, slide, ja es pots mitja volta, juntem, punta, baixem, kick, stop, up. Val? Això seria la part A. Comptem. 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale? Això seria la part. Fàcil, una sola paret, davant. Vale? 32. Anem per la part B. La part B també són 32, però són dos parets. Un cop hem acabat la tercera seqüència de la A, aquí sí que deixarem el pes a l'esquerra i farem 7, 8, stop, temps. 3 quarts de volta, esquerra-dreta, esquerra-dreta, i ara fem aquests saltets. I punta, punta, esquerra per davant, i ara canviem cama, quart, quart, i punta, punta. Tenim el pes a la dreta, el canviem, amb un pes esquerre i un kick, kick, i obrim. Subim dreta, allò, dreta, allò. Taló dret, pas enrere, taló, abaixem, pas, slap, shuffle diagonal, girem volta sencera, mitja cu, mitja cu, shuffle diagonal, i final, rock costat, rock darrere. Vale? Fem-ho continuat, sense tanta interrupció. 7, 8, stop. Volta sencera i punta, punta, kick, kick, i punta, punta, kick, i obrim. Suive, suive, taló, aixem, taló. Pas, slap, shuffle. Volta, hook, shuffle. Rock, costat, rock, darrere. Comptem-ho? 7, 8, 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8 Canviem el pes, teníem el pes a l'esquerra per tornar a començar. Fem aquesta paret, la darrera, la 6, 7, 8, stop. Volta sencera i punta, punta, kick, kick, i punta, punta, kick, i obrim. Suïve talló, suïve talló, taló, passa enrere, taló. Pas, slap, xafa diagonal, mitja, pum, xafa diagonal,
rock costat, rock darrere. Vale? Comptem-la. 7, 8, 1, 2, 3, 4, i 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 8, 1, 2, 3, i 4, 5, 6, 7, 8. Els tracks, primer farem 3 A's, vindran 2 B's i farem el tap. Primer tap, tap 1. Aquest tap 1 serà una punta baixem, una punta baixem, i moviment de rotació, 1, 2, 3, 4. Per tant, 8 caps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si voleu fer un sol, no passa res. El moviment de 4 temps no passa. Vale? Aquest faríem, després de fer 3 A's, 2 B's, aquest pont, i al final del moment també s'acaba així. Val? Ja tenim el tac 1. El tac 2. El tac 2 és una variació de la B a la paret inicial, per a la paret de les 12. Una variació, petita variació, de la part B. Per tant, tot el que farem gairebé tot és conegut, menys un tema. Nosaltres estarem aquí, ho hem fet. 3 A's, 2 B's, tac. 4 B's, el tanto perquè la quarta B la música cau en picat, cau amb lentitud, però és una B que ens portarà davant. Després hem de fer aquesta quarta B lenta, de música lenta, però B en definitiva al mateix ritme, ve aquest tac 2. Aquest tac 2 es composa de, a l'inici igual, però aquí esperem 3 caus, no 1, 3 caus. Seguim igualment, amb la volta que havíem dit a 3 quarts de volta, però esperem 2 caus. 2 caus. Per tant, el que fèiem nosaltres, el que fèiem amb 4 caus, que era 1, 2, 3, 4, en aquest cas ho farem amb 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Val? Continuarem. Què venia ara? Doncs el saltet amb puntes. Això es manté igual, i punta, punta, però ja no ens anem endarrere perquè hem gastat 4 caus amb els holds, i seguim amb el kick, obrim, amb cama canviada. Kick, obrim. I tot el més igual. Suivet, allò, suivet, allò. Taló, enrere, taló, baixem. Pas, slap, xafa diagonal, mitja, punt, xafa diagonal, rock, costat, rock, darrere. Per tant, què canvia? Que el kick stop, el kick obrim, perdó, que fem normalment, el farem amb cama esquerra, en vez de fer amb cama dreta. Val? Fem-ho tot seguit, això. 7, 8, stop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Per tant, és una paret de 32, aquest tac 2 és 32.